On has estat? A la Universitat de Turku, a Finlàndia. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? L'objectiu de l'estada ha estat els programes d'estudis flexibles i els minors. Com vas preparar la teva estada? D'entrada vaig pensar en els objectius que tenia a la Pompeu i vaig mirar quines universitats tenien aquests programes flexibles desenvolupats. Els països nòrdics van centrar la meva atenció i a partir d'aquí vaig començar a buscar universitats. Una vegada la Universitat de Turku em va acceptar, vaig començar a treballar tot aquest projecte amb la persona de contacte d'allà, centrant el meu objectiu en base al que ells tenien allà. Quines activitats de l'estada destacaries? En general, tota l'estada va ser molt interessant. Crec que conèixer els programes flexibles des de diferents agents em va portar una visió general molt valuosa, però crec que poder parlar amb els estudiants va portar encara un valor afegit a tota aquesta informació que m'havia portat el personal de la Universitat de Turku. Què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès fora de l'estada és la responsabilitat i la implicació dels estudiants finlandesos, sobretot en els programes flexibles. Això té a veure amb la noció de grup i de responsabilitat que té la societat finlandesa, que evidentment també es trasllada a la universitat. Dins de la universitat, tot el que és mobiliari multifuncional i sobretot les taules que es poden aixecar i abaixar en funció de si vols treballar dret o assegut. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Crec que és molt important centrar els objectius de l'estada, perquè moltes universitats tenen temes molt interessants i cal centrar-se en un objectiu concret. A partir d'aquí, buscar la zona on hi ha universitats que poden ser més interessants i treballar molt bé el pla de treball amb la persona de contacte de la universitat de destí. És important no carregar-lo molt, perquè un cop arribes a la universitat de destí, t'adones que hi ha altres temes que no tenies previstos que potser també t'interessaria treballar.